Ahir, a últimes hores de la vesprada, TV1 vam estar a Penyíscola per no quedar en foc de joc de Juego de Tronos. déu nhi la silueta penyiscolana combinada amb el cel, les imatges que ens oferia. No en va, Juego de Tronos va fer una gran elecció. Això ho tenim sense cap dubte. I és que el rodatge de Juego de Tronos a Penyíscola arriba avui a la seva fi preliminarment serà l'última jornada de gravació en esta incomparable ciutat amurallada. El fugaç pas de l'equip ha revolucionat el dia a dia d'esta ciutat costanera, Penyíscola, una de les més importants en turisme d'arreu de l'Estat, transformat en un plató internacional que ha tret a una legió de seguidors, sobretot el diumenge per la vesprada, tal com ens van confirmar ayer, Penyíscola estava de gom. Però sense cap dubte, este mes d'octubre serà recordat pels veïns, visitants i especialment pel sector turístic com un dels millors, ja que ha permès allargar la temporada alta gràcies a la presència dels primers grans espases d'este gran èxit televisiu com és Juego de Tronos, on ha desvellats els secrets penyiscolans i de quina manera. Nosaltres també. a tv ens van colar per racons de peníscola que fins ara no havíem enregistrat les corresponents imatges. déu nhi quina joia natural que és penyíscola i estos secrets a través de Juego de Tronos que li donaran més realce mundial a la ciutat de la mar. Així mateix, el rodatge se va centrar a la pujada al Portal Fosc i a la plaça Santa Maria. Tot just avui també se coneixerà així però també és destacable que l'Ajuntament de Benicarló s'ha pujat al carro de Juego de Tronos i han cedit material etnològic a la productora, concretament 20 peces del Museu de Santa Càndida. Per tant, ahir, per la vesprada, imatges incomparables de tot el casc antic penyiscolà, una silueta que atrau a la gent d'arreu del món. Això sí, per no quedar-se fora de joc amb el rodatge de Juego de Tronos a Penyíscola, una ciutat que se prepara per a un llarguíssim i e intens pont que a bon segur tornarà a lluir Penyíscola, un pont que se començarà el dia 9 d'octubre, dia del poble valencià, i acabarà en un gran pilar el 12 d'octubre, també festa molt arrelada, i en els manos, sense cap dubte, tenen molt de carinyo a Penyiscola i a la seva segona residència entre d'altres municipis. Per tant, la joia natural que és penyíscola, ha ir per la vesprada a últimes hores lluïa i de quina manera.